hace falta esto, ¿no? Pero bueno. La Plataforma Defensa de la Sanidad Pública de Sardañola Ripollet ha organizado este coloquio sobre medicamentos porque, independientemente del discurso oficial de que gastamos demasiado y al mismo tiempo no hacen nada por reconducir esa situación, sí que pensamos que consumimos en exceso. Un 25% del total del presupuesto de la sanidad pública se va a pagar la factura de la farmacia. Y por eso no tendremos ni más ni mejor salud. Algo tendrán que ver en todo ello la capacidad de incidir de las empresas farmacéuticas y su potente marketing, financiando y patrocinando cursos formativos, congresos, mesas redondas y algún estudio más o menos intencionado. Y por no hablar también de los visitadores con cartera que vemos en el ambulatorio. Pero lo cierto es que los pacientes no tenemos información suficiente para discernir si un medicamento es beneficioso o cuáles son sus seguros efectos secundarios. Y hoy tenemos aquí, para que nos explique eso, una voz muy autorizada. Él es Joan Ramón Laporte, es catedrático de Farmacología Terapéutica de la Universidad Autónoma de Barcelona, cadre servei de Farmacología Clínica del Hospital Universitario Vall d'Hebron y director del Instituto Català de Farmacología. Algunos lo recordaréis porque hace 3 años, cuando interesadamente se magnificó el peligro de la gripe A y se hizo una compra masiva de viales para vacunar a toda la población, él fue una de las pocas voces que se alzó para discutir no solamente la gravedad de la pandemia que nos anunciaban, sino la utilidad de dicha vacuna. Y no es fácil. No es fácil cuando se tiene una posición como la que él tiene dentro del cuerpo médico y dentro de la cuestión sanitaria, salirse del discurso oficial. Como tampoco es nada fácil estar, como siempre, en la defensa de la sanidad pública, que son méritos que creo que tiene y nosotros aquí se lo queremos reconocer. Pero como creo que lo importante es escucharlo a él, pues yo le paso la palabra, luego abriremos un coloquio. Si no da tiempo, haremos un flash para tocar un poco la problemática del momento y vamos al lío, lo que quiera. No tocaré el micro i és una frase. No que puc parlar en català o preferiu el castellà? Sí, en català? Bé, en primer lloc vull agrair a Ignacio Urquina aquesta presentació perquè realment és que t'omple l'ego, i dona ànims per començar a parlar. Però bàsicament em sembla que ell ho ha dit tot. En algunes coses ens retallen, en altres gastem. Gastem massa o gastem malament. A veure, jo volia presentar-vos unes diapositives per acompanyar el que us volia dir. El primer que volia dir-vos és que si parlem de medicaments en el sistema de salut, m'agradaria fer alguna referència inicial al sistema de salut. Aquí ja heu fet algunes xerrades per parlar del sistema de salut i de la crisi actual i de les coses que estan passant ara. També procuraré fer-hi referència, però en qualsevol cas, la primera cosa que volia dir és que se'ns diu ara des dels governs conservadors que vam estirar més el braç que la mà, que vam gastar massa. Em sembla que tots estaríem d'acord en que vam gastar massa en aeroports on no hi aterrissa cap avió o en línies d'AVE, totes aquestes despeses enormes que n'haurem vist de no tan grosses com l'AVE o els aeroports a tots els ajuntaments, a totes les regions, a totes les ciutats, a totes les comunitats autònomes. Però en salut no hem estirat més el braç que la mà. En salut, escolta, jo faré una cosa, perquè em sembla que per indicar això més val que m'assegui allà i ja parlaré sense micro. Com veieu en aquesta gràfica, aquí es representa el percentatge del producte interior brut de diferents països de la Unió Europea que gastem en salut, en sistema sanitari. La salut és un atribut que tenim, hi ha gent que té bona salut, hi ha gent que té mala salut, hi ha gent que té mitja salut, però en canvi l'assistència sanitària és un dret humà. És un dret bàsic.
Doncs bé, de tot el producte interior brut, Espanya gasta un 6,5% en atenció a la salut. Però la mitjana de la Unió Europea 15, dels països d'Europa Occidental, és 7,6%. França gasta un 8,7%. És a dir, no hem gastat massa comparat amb els països del nostre entorn. Durant el període del govern d'unitat d'esquerres, que va ser més o menys d'esquerres que vam tenir aquí a Catalunya durant 7 o 8 anys, doncs aquest percentatge va pujar en un 1%. Estàvem a 5,6 i vam pujar a 6,5. Però encara és un percentatge més baix que els països del nostre entorn. Avui he llegit una notícia en la que sembla que els poderosos de la Unió Europea estan exigint, a canvi del rescat d'entitats financeres, que es rebaixi encara un punt més aquest percentatge que destinem a l'atenció sanitària. I m'hi jugo un pèsol que això serà bàsicament a costa del que en diem el capítol 1 en termes administratius, que és el personal. És a dir, ens rebaixaran una altra vegada el sou i trauran a gent al carrer, sobretot els interins. Aquesta gràfica l'he tret d'un diari que es diu La Razón, és a dir, no és de cap font ni del 15M, ni de la Internacional Comunista, si encara existeix, etc. I, com diu, Espanya ocupa l'última posició en pressupost sanitari, també en quantitat absoluta. Vàrem arribar a gastar 1.598, quasi 1.600 euros per persona i any, però ara hem baixat a 1.300, aquí a Catalunya. Però també ens diuen que cal privatitzar entitats sanitàries perquè l'empresa pública és ineficient, perquè l'empresa pública no treballa bé. Aquí hauria de dir diverses coses. La primera, que quan mirem tota la despesa en salut d'aquests països, veiem que quan comparem la despesa pública en percentatge amb la despesa privada, Espanya és d'aquests països, d'aquests 10 països d'Europa, el que gasta més en el sector privat de la sanitat. Molt més, per exemple, a Luxemburg, que és un país petit, però posem, per exemple, Gran Bretanya, o Suècia, o França, o la mitjana de la Unió Europea 10, que és de 22%, nosaltres estem a 27,5% de despesa privada. És a dir, tampoc hi ha arguments, com a mínim, per comparant amb països del nostre voltant, per dir que cal potenciar la sanitat privada. No es veu per allà. També he de dir una altra cosa. En aquests països europeus hi ha bàsicament dos grans tipus de sistemes de salut. Per exemple, a Gran Bretanya, o per exemple a Suècia, en part a França, però no del tot, o per exemple a Finlàndia, i a Espanya, hi ha el que en diem un sistema nacional de salut, que vol dir que la gent té dret a una atenció sanitària igual per tothom, com a mínim en teoria, independentment de si treballa al metall, de si treballa al transport, de si treballa allà on sigui o de si està aturat. Els ciutadans, pel fet de ser-ho, tenen aquest dret. I aquest principi, que és un principi sentenciat per la Llei General de Sanitat des de l'any 1984, ha estat trencat amb el Real Decret Llei tret fa un mes, publicat fa un mes i que entra en vigor, em sembla, a principi de juliol, que després comentaré pel que fa a medicaments, tret pel govern del Partit Popular, que ja no parla de ciutadans, sinó que parla d'assegurats. I diu que, per tant, els immigrants sense papers no tenen dret perquè no estan assegurats. He de dir també, només de passada, que els immigrants aporten molt més en els impostos, en la recaptació de l'IRPF del seu treball, al sistema de salut i en conjunt als serveis de l'Estat, que no el que gasten. Heu de tenir en compte que la gent que emigra són gent bàsicament jove i sana. I, de fet, els immigrants han contribuït molt, durant l'època en què l'economia anava bé, a tenir força laboral de treballadors actius que han servit per anar finançant el fons de pensions de la població autòctona que, com tots sabem i patim, va envellint de dia en dia i d'any en any.
Bé, llavors, per exemple, a Alemanya, que teniu aquí baix, que té un sistema de salut que és de qualitat, no hi ha un sistema nacional de salut com és aquest que us deia del dret a l'atenció sanitària com a ciutadans, com existeix a Gran Bretanya o com existeix aquí a Espanya des de la coneguda com a llei Lluch, de l'any 84, que és la llei de sanitat. Sinó que hi ha sistemes d'assegurament, és a dir, la gent rep una atenció en determinats hospitals o centres o en determinades prestacions segons treballi, no treballi, etc. Els sistemes basats en l'assegurament, segons diuen tots els estudis internacionals, són més ineficients, és a dir, són més cars que els sistemes públics. Els sistemes públics, basats sobretot en hospitals públics, són els més eficients. Eficiència en salut vol dir que obtenim més resultats per menys preu, o pel mateix preu obtenim més bons resultats, i també són els que poden, en principi, donar una atenció més igualitària a la població. I, per tant, convertir-se en un dels pilars del que en diem l'estat de benestar, o com diu en Gaspar Llamazares, l'estado de medio estat, perquè benestar, tots sabem que ben bé no és això. Passem al consum de medicaments, si us sembla. Com potser ja us hauran explicat abans, i com deia en Barquín fa un moment, els medicaments representen un 25%. Bé, això és el que es deia fins fa poc. Però nosaltres hem descobert que el 25%, que de fet ha baixat una mica a 22%, són només els medicaments que obtenim a la farmàcia, els que ens recepten al centre de salut. Però, a més, el sistema de salut gasta uns altres medicaments que es donen als malalts que estan hospitalitzats i també medicaments que són dispensats, són lliurats al malalt en farmàcies d'hospital. Per exemple, medicaments per malalties rares i complexes, com l'esclerosi múltiple, o pel tractament de la infecció per VIH. Aquests medicaments no s'obtenen a la farmàcia, sinó que s'obtenen a la farmàcia d'hospital. Es fa així per diversos motius, per la complexitat, però també perquè del preu final de venda al públic d'un medicament, el farmacèutic té un marge del 28,9%, quasi un 30%. I, esclar, dispensant aquests medicaments, que són cars, a través de les farmàcies d'hospital, ens estalviem un 30% del seu cost. Si sumem els medicaments de l'atenció primària, que suposen un 22% de tot el que gastem en salut, més els medicaments hospitalaris, que suposen un 8%, els medicaments són un 30% de tot el que gastem en el sistema de salut. També potser en alguna xerrada anterior us hauran explicat que en xifres rodones a Catalunya el sistema de salut té centres propis, públics, que són propietat de l'Estat i de la Generalitat, per tant, i del Departament de Salut, que són els hospitals de l'ICS, de l'Institut Català de la Salut, i els centres d'atenció primària de l'ICS, de l'Institut Català de la Salut, que són el 80 o 82% dels centres d'atenció primària que hi ha aquí a Catalunya. Però, a més, aquí a Catalunya hi ha també una sèrie de centres que no són de titularitat exactament pública, que també participen en l'atenció a la salut. Tenim una xarxa d'hospitals d'utilització pública de més de 50 hospitals i l'ICS només en té 8. Són 8 dels més grans, però només en té 8. Els altres són hospitals que són o bé de la Diputació o bé que venien d'un ministeri abans de la transferència a la Generalitat, com l'Hospital Clínic, bé, que de fet depenia de més d'un ministeri, o de fundacions, o de l'Església, que n'hi ha molts que són de l'Església, o són de propietat mixta. Per exemple, l'Hospital de Sant Pau de Barcelona és en part propietat de la Generalitat, en part propietat de l'Ajuntament i en part propietat de l'Església. Però l'Església és molt cuca. L'antic hospital de Sant Pau tenia l'hospital pròpiament dit i després molts immobles per Barcelona que hi havia gent rica i catòlica que no tenia hereus, que en morir donava el pis a l'Església. Doncs bé, quan van entrar la Generalitat i l'Ajuntament en el patronat de Sant Pau, el que va repartir l'Església va ser només l'hospital, que és el que gasta. Els pisos i els immobles se'ls ha quedat en una fundació a part. Això ha sortit en aquests dies explicat en els diaris. Bé, esclar, una despesa en medicaments de 30%, de cada 100 euros que gastem en salut, 30 els destinem a medicaments, és molt o poc? Doncs és molt, és moltíssim. Som campions d'Europa en això. El segon país és Itàlia i és un 22 o 23%. És a dir, som campions d'Europa